jo penso que, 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 que el teatre públic uh, hi ha d'haver un compromís amb la producció en aquest sentit. Evidentment, ara és un moment complicat, que, que hi ha els diners que hi han i això. Però també, uh, a vegades ens passa, um, l'any passat ens feien un reportatge i, i, ens van dir «Ostres, que bé tots aquests que heu fet espectacles amb sales petites i llavors han fet el salt cap a, cap a les sales grans» o sales, diguéssim, de circuits més comercials. I sí, és veritat, això ens va molt bé, fer un, un espectacle i que tingui vida. Jo penso que això ens re, retroalimentem tots. Però també ens hem de plantejar que mentre passa això hi ha alguns, eh, alguns empresaris o alguns productors que no estan produint. I que, evidentment, està bé que, que d'aquests llocs petits a vegades surtin coses, tinguin més recorregut i tinguin més vida, però que també s'ha de produir, perquè és que, si no, eh, entrem en una mena de bucle, per dir-ho d'alguna manera. És a dir, necessitem que s'aposti també per tirar endavant projectes nous. I vull dir, en aquest sentit, per exemple, una de les coses que penso que és important de, del Quim Masó, que és el, el premi que, que ens van donar per al, per al Nerium Park, és que és un premi que són 50.000 euros que es destinen íntegrament a producció. I això jo penso que és un pas important, és a dir, encara que per l'espectador, diguéssim, potser no habituat amb les xifres del teatre i pot semblar que 50.000 euros són molt, quan comences a construir escenografies, a pagar actors, a pagar escenògrafs, són uns diners que bum, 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 se'n van, no de seguida, però que algú destini 50.000 euros a produir, penso que és molt important això, perquè és una feina que cada cop et troba, és a dir, és molt més fàcil que vagis a un teatre i et vulgui exhibir un, un producte, una obra, el que sigui, que no pas que digui, vinga, em portes aquest text, vinga, tirem-lo endavant, això és molt més difícil. I clar, llavors, sempre es comença a aixecar en espectacles des de la precarietat, per dir-ho d'alguna manera, i de cop i volta, eh, home, jo penso que eh, si ets productor, si ets empresari, si ets gestor d'una sala, també hi ha un concepte que se'n diu risc. És a dir, de dir jo crec en aquest material, crec en aquesta gent, i amb això aposto, però cada cop això, eh, el risc és més baix.